La piscina municipal de Montjuïc, amb les seves extraordinàries vistes de postal de Barcelona, va ser un cop més l'escenari perfecte per a la disputa del Campionat de Catalunya de salts d'estiu absolut, en què hi van prendre partida a prop de 30 saltadors i saltadores i on es va tornar a demostrar un any més l'extraordinari nivell aconseguit pels catalans en aquesta disciplina esportiva. El Campionat de Catalunya d'enguany es va dividir en dues jornades matinals i es van veure salts excel·lents de trampolí d'1 metre, de 3 metres i de plataforma. El nivell del Campionat de Catalunya de salts d'estiu d'enguany va ser molt alt, destacant la igualtat que es va viure en categoria masculina, on la competència va ser força renyida, tot el contrari que en la categoria femenina, on un nom propi va sobresortir, Clàudia Gilabert, una de les millors saltadores del moment, que tot i la seva joventut continua demostrant una gran maduresa, tant sobre la plataforma com en el trampolí, on va exhibir una extraordinària seguretat en els seus salts. En el Campionat de Catalunya d'enguany, la saltadora del Club Natació Barcelona no va donar opció a les seves rivals i va guanyar les proves de plataforma i trampolí d'1 i 3 metres. Doncs millor que a la resta de campionats que he tingut durant aquest any, perquè ara ja és estiu, tenim aquesta piscina, podem entrenar més tècnica i millor. A la de 3 metres que ha sigut aquest matí, m'he notat millor que a la resta de campionats, perquè normalment faig 1 o 2 salts i he fallat un, però bastant bé. Pel que fa a la categoria masculina, Ferran Esteban i Marc Olesti van ser els grans dominadors del campionat. Olesti va ser el triomfador de la primera jornada de plataforma, mentre que Esteban es va imposar en les modalitats de trampolí, demostrant que continua sent una de les promeses més fermes d'aquest esport. Ha estat bastant bé, hem pogut entrenar poc perquè no fa gaire que hem començat, però les sensacions han sigut bones. Esperem cap al segon campionat, després encara sigui millor. Aquest estiu, entre que acaba el campionat d'Espanya i l'internacional, he quedat ben servit. A veure si va tot bé i ens preparem per l'any que ve. L'any que ve encara serà més fort. La disciplina de salts continua la seva expansió de mica en mica i el Campionat de Catalunya va servir per deixar clar un cop més que el nivell continua creixent i segurament encara ho farà més quan els saltadors en breu puguin continuar els seus entrenaments durant l'any i ja no només en sec, sinó en la seva nova instal·lació al CAR de Sant Cugat.